parlo d'una pel·lícula. Una dona ha de veure si està a temps de recuperar el temps perdut amb el seu marit, les seves filles, saber allò pel que està lluitant, pel que viu, pel que funciona, si té una família i si està a temps de recuperar el temps perdut. Us parlo d'una altra. Una dona comença a viatjar en el temps, se li desordenen els dies i ha de començar a aprendre a aprofitar aquesta situació per saber si pot canviar la seva història o si aquests salts aleatoris que cada dia la fan despertar un dia diferent la porten cap a un destí inevitable. No són dues pel·lícules diferents, però estic parlant de la mateixa. Avui hem vist el passi de premsa de Premonition, 7 dies, la nova pel·lícula de Sandra Bullock, una pel·lícula força interessant que, per fi, aquests últims dies no podíem dir-ho, però per fi tenim una pel·lícula que no es fa llarga i, a més, no és pas per la durada, sinó perquè el ritme està molt ben dosificat i, tot i que es pren molt de temps per assentar els personatges i presentar-los al principi, és una pel·lícula que realment construeix uns personatges força interessants. Una pel·lícula que podeu veure ja des d'aquí molt poquet a les vostres pantalles, que significa el retorn de Sandra Bullock al drama i que, a més en Julian McMahon, aquí potser recordareu de sèries com Nip Tuck o pel·lícules com Els Quatre Fantàstics on interpretava el Doctor Doom. És una pel·lícula molt recomanable per totes bandes. A veure si vosaltres acabareu de desxifrar el trencaclosques, que apareix prominentment representat en la pel·lícula i abans que no arribi al final de la mateixa. I si no, no us preocupeu, que al final quedareu ben satisfets. Maco al final, per cert. No us desvetjaré més, però que aprofiteu per veure Premonition, 7 dies. És un bon consell que us donem des dels Criticlips de TDCAT. Fins ara.